Benvinguts novament al Bar de Castells, en què avui comentarem el primer gamma extra d'aquesta temporada, la Torre de Nou Folre i Manilles, que descarregaven els minyons de Terrassa. Castells destacats, doncs, com gairebé sempre, en el programa d'avui. Comencem amb el sumari. Els minyons assoleixen la Torre de Nou Folre i Manilles en la Festa Major de Sant Pere a Terrassa. La Pobla de Segur es converteix en plaça de nou a mans dels castellers de Vilafranca, que hi van descarregar el 3 de Nou Folre. Entre la resta de diades destacarem la de Sant Cugat del Vallès, en què els locals, castellers de Sant Cugat, carregaven la seva primera torre de 8 en folre d'aquesta temporada. Explicarem també la decisió dels administradors de la Festa Major de Vilafranca del Penedès de no portar les joves de Valls a la diada de Sant Fèlix i convidar, per contra, les joves xiquets de Tarragona. En l'espai del Te'n Recordes veurem i viurem el primer 3 de 9 en folre dels xiquets de Tarragona. Cap de setmana estrany, remullat i amb fred, poc usual en aquesta alçada de l'any, però que no ha impedit que es pogués celebrar la Festa Major de Terrassa, un dels punts importants d'aquesta etapa castellera abans de l'estiu. Els minyons de Terrassa han complert objectius i han descarregat el primer castell de gamma extra de la temporada. Ho han fet per tercer any consecutiu i ho han fet una vegada més amb la Torre de Nou Folre Manilles, que han arrodonit amb el 3 de Nou Folre i el primer 4 de Nou Folre. En aquesta mateixa actuació també han descarregat el seu primer 4 de Nou Folre la colla joves dels xiquets de Valls, que a Terrassa ha arribat també amb el 5 de 8. Per la seva part, els castellers de Terrassa no han tingut sort amb el 4 de 8, que han hagut de desmuntar i s'han hagut de conformar amb la Torre de 7. Com diem, els minyons de Terrassa, grans protagonistes amb el primer gamma extra. I atenció, cal felicitar-los per 20a temporada consecutiva. Els minyons de Terrassa són colla de gamma extra. Diada castellera de la Festa Major de Terrassa amb suspens climàtic i sensació de fred, cosa inusual per aquestes dates, que no va fer minvar l'interès i l'assistència del públic al Raval de Montserrat de Terrassa. Brillants i fantàstics, sens dubte, els qualificatius que es mereixen els minyons de Terrassa per una diada de Festa Major gran i que la colla de Terrassa va poder portar a plaça sense deixar res pendent. Uns minyons superbs que van poder descarregar amb una defensa titànica a la Torre de Nou en Folre Manilles, el primer gamma extra de la temporada, que per Festa Major porten 3 anys seguits descarregant, la que fa 27 del seu historial descarregada. A més, hi van sumar el seu primer 4 de 9 en folre de l'any i el 3 de 9 en folre. Avui, però, a més, cal felicitar-los per una fita històrica. Els minyons de Terrassa són la primera i única colla que és capaç d'assolir gamma extra durant 20 temporades consecutives, des d'aquell llunyer novembre de 1993 fins a aquesta diada, 20 temporades de gamma extra. Sensacional. La colla convidada del 2012, la colla Jove Xiquets de Valls, que ja va ser-hi fa 10 anys, just el primer any que s'incorporaven colles foranes, i també el 2009, i que va portar a Terrassa per primer cop el 4 de 9 en folre. N'havien fet el 3 a les dues ocasions anteriors i que van defensar a mort per descarregar. A més, van descarregar el 5 de 8 i la seva primera torre de 8 en folre. Una jove esdolguda en el cor per la seva no inclusió a la Diada de Sant Fèlix de Vilafranca i que es va reivindicar amb ganes i il·lusió. Prometen sensacions fortes per aquest any, així que atents a la colla joves. Els castellers de Terrassa van portar a plaça el 4 de 8 que havien carregat a Barcelona fins uns dies, però no van tenir la sort de cara, havent de desmuntar els dos intents que van fer. El tenen per descarregar i ara només cal esperar una bona oportunitat. Van poder, això sí, descarregar la Torre de 7, que just el dia abans de vigília també se'ls havia resistit. El 5 i el 4 amb l'agulla de 7 van completar la seva actuació. Tercer any sense poder descarregar castells de 8 per la Festa Major de Sant Pere. La Diada Castellera de Sant Pere va començar amb els castells de vigília, que a vespre de dissabte feien les dues colles. Destacar el 3 de 9 en folre dels minyons i el 5 de 7, a banda del comentat intent de la Torre de 7 dels castellers com a millors castells. El diumenge de Festa Major l'obrien els castellers de Terrassa amb el 5 de 7, el segon del cap de setmana i el 5è de la temporada. Fàcil d'execució i sense gaire esforç. Els minyons de Terrassa van començar amb ganes amb el seu primer atac de l'any sobre el 4 de 9 en folre, que per Festa Major els minyons fan sense interrupcions des del 2005. Amb mides agafades, amples per baix, un bon peu i un folre, el tronc en canvis i poc pes per dalt, no va passar per moltes fases difícils. Ràpid d'execució, només a la baixada, el folre es va haver d'esforçar de valent per aguantar terços i feina nerviosa quins. Un bon 4, primer descarregat Malva i el 90è de la colla de Terrassa. La primera ronda la van tancar amb un bonic 5 de 8 la colla Jove Xiquets de Valls, que tenia al cap la segona ronda. Un 5 sense cap problema, defensat a mordre, i que aquest any es pot donar diverses alegries. El quart de la temporada, amb sensació de que cada dia pinta millor.
Els castellers de Terrassa van encarar la segona ronda amb el 4-8, el castell que a primers de juny havia encarregat a Barcelona. Dos intents desmuntats va ser el resultat. En el primer, mal lligat de baix, la recomanació va ser prudent per tornar-hi després. A la segona, amb millors mides, el van anar defensant bé fins que l'enxaneta, que ja era dalt i anava a travessar-lo, es va fer enrere per desesperació de la plaça. I l'hora del castell de gamma extra, que com els dos darrers anys va ser la torre de Nanfort i Manilles, una torre rejuvenida i que els minyons, com ja hem dit, van descarregar per 27a vegada. Molt treballada per baix, amb els terços patint i les manilles al límit per no deixar-los. Van saber salvar-ho tot en un exercici magistral de manilles. Al final, tots avall amb el tronc salvat. Primera de l'any, primer gamma extra i segon repte del dia assolit pels minyons. En el seu torn, la jove xiqueta de Valls va tirar de cast i valentia i, malgrat un peu bastant just de camises pròpies, va enlairar el 4-9 en folre que, just per Sant Joan, va deixar encarregat. Castell molt nerviós, que va necessitar paciència amb dos peus desmuntats i que no van saber acabar de lligar bé per baix. Feina d'ojo a terços i a folre, que van poder salvar el castell, mentre el tronc feia tot el que podia. Carregat amb rapidesa, amb 600 patint, l'èpica baixada i la calma els va permetre descarregar-lo. Una gran victòria i descàrrega d'adrenalina de les joves de Valls. Per tancar la seva jornada de festa major, els castellers de Terrassa no van tenir problemes per descarregar la seva sisena torre de set de l'any, que només va necessitar de més feina a la descarregada. A diferència de la del dia abans, en aquesta, la canalla sí va voler pujar. A més, en una quarta ronda estalviable hi van afegir el 4-7 amb l'agulla, per sortir de plaça amb tres castells descarregats. Fora bo que les colles no s'hi acostumin a fer-ho. Als minyons de Terrassa, abans d'anar pel seu primer gran pilar, li quedava el tercer castell de 9 de la matinal, el 3 de 9 en folre. Bé d'execució i sobrat de recursos, només es va quedar una mica tancat per dalt, com gairebé sempre, però el va saber resoldre amb calma. Segon del cap de setmana i quart descarregat de l'any. Un castell que els minyons de Terrassa sempre han portat per la festa major des d'aquell primer descarregat per Sant Pere de 1993, és a dir, 20 festes majors seguides amb el 3 i sempre com a mínim carregat, un fet que poques colles poden presumir. La colla jove Xiquets de Valls va acabar la diada amb la seva primera torre de 8 en forra de l'any, que portaven a plaça sense fer cap torre de 7 prèvia. Carregada amb suficiència, la torre es va complicar la baixada amb una tremolada incontrolable que va fer que el folre acabés mig enfonsant-se al final per la defensa titànica del pis de terços. Primera de l'any, descarregada pels pèls. Bona diada per les joves de Valls, que no va perdre l'ocasió per reivindicar-se aquest 2012 com a colla gran que és. Els minyons van tancar la diada amb el seu primer pilar de 6, que portaven a plaça enguany, un pilar treballat a la baixada, amb problemes per al segon, que com ja li passava l'any passat, s'entregira massa. Defensat i descarregat, el primer dels molts que arribaran. Un gran jornal dels minyons, que per la festa major de Sant Pere dels darrers anys comença a tenir-los molt mal acostumats, que per molts anys sigui. Seguim amb bons castells després de la diada de festa major de Sant Pere a Terrassa, tot anant a la Pobla de Segur, a la festa dels Reiers. En una actuació nocturna i en solitari, els castellers de Vilafranca assolien el 3 de 9 en folre com a castell més destacat, tot i que també hi van fer la torre de 8 folrada. D'aquesta manera es convertia aquesta població en plaça de 9. Els castellers de Vilafranca es van desplaçar el passat cap de setmana fins a la Pobla de Segur, al Pallars Jussà, per participar durant dos dies en la reconeguda Festa dels Reiers. La Pobla de Segur es va trobar amb una sorpresa agradable en forma de castell de 9 pisos, ja que els castellers de Vilafranca, lluny de relaxar-se, van apostar per aixecar en tercera ronda el 3 de 9 en folre en solitari. Una actuació nocturna de dissabte, amb bon ambient i força gent, que va permetre als del Penedès convertir la Pobla de Segur en la 51a plaça de castells de 9 de l'època moderna, la tercera de les comarques lleidatanes, després de Lleida i Guissona, i la plaça de 9 més al nord-oest de Catalunya. Van començar la seva actuació amb la torre de 8 en folre, que van fer amb molta facilitat i que els va permetre bàsicament calibrar el peu de cara al castell de 9. Quarta torre folrada de l'any, que els de Vilafranca ja tenen data per emmanillar-la. Van seguir l'actuació amb el 4 de 8, deixant de banda la possibilitat de posar-li el pilar central. No calia forçar. Així doncs, els hi van donar descans al pilar. Un 4 sense història, i que venien fent-lo en 5 ocasions en 4 dies a Nova York la setmana anterior, el 8è de la temporada. I per tercera ronda, la sorpresa de la nit, el 3 de 9 en folre, que per cert es va enlairar ja en diumenge, ja que passaven 30 minuts de la mitjanit.
Amb peu suficient per encabir amb comoditat el folre, el tronc va pujar sense perdre la forma. Carregat amb suficiència, la descarregada va ser plàcida. Quart de la temporada descarregat i, atenció, tercera nova plaça de nou conquerida en un mes de juny impecable. Olesa de Montserrat, Molins de Rei i ara la Pobla de Segur. Un castell que va ser comentat entre bromes pels castellers, sobretot per l'hora, el fet de considerar el 3 un dels castells de nou més matiners o més tardants, segons es vulgui mirar. El proper 3 de nou que assoleixi la colla serà el 200 descarregat per als castellers de Vilafranca. Aquest proper dissabte a Tarragona, on actuen els Verds, es podrien endur aquesta fita. La lloable jornada castellera dels castellers de Vilafranca es va tancar amb un vano al Pilar de 5, amb 2 de 4 d'extres. Acabarem aquest repàs de les diades més destacades amb un ample comentari de diverses diades que s'han dut a terme aquest cap de setmana. I destacarem l'actuació a Sant Cugat del Vallès, en què els locals assolien carregar la seva primera torre de 8 amb folre d'aquesta temporada. Anirem, però també, fins a Vic, Tarragona i Reus. Repassem en imatges algunes de les diades també destacades del cap de setmana. Passem per Sant Cugat del Vallès, Vic, Reus i Tarragona. Comencem per Sant Cugat del Vallès, on la pluja va obligar a traslladar l'actuació de la Festa Major de Sant Pere a la tarda de diumenge, on, malgrat tot, es va poder veure una actuació de molt bon nivell. Sens dubte, en el record de la colla castellera local, els castellers de Sant Cugat, quedarà l'aleta de la seva primera torre de 8 en folre, castell que intentaven per primer cop i que no van descarregar per la despenjada inesperada dels més petits. Una torre bonica que no va tenir tot el premi que es mereixia. No obstant, bona feina i dir que ja són colla folrada. Aquest any, a més, la novena colla que pot fer la torre de 8. Felicitats, Gausacs! A més, però, van signar la seva millor aparició en els 16 anys de la colla, ja que per primera vegada també podien sumar-hi el 4 de 8, castell que van descarregar en la tercera ronda, el tercer d'aquesta temporada. Entremig també descarregaven el seu segon 3 de 7 aixecat per sota de l'any. Al seu costat enguany, la colla jove de Tarragona, que repetia de l'any passat i que va signar una brillant actuació, amb 3 castells de 8 de categoria. En primera ronda es desfeien amb algun problema per baix de la seva cinquena torre de 8 en folre, tot seguit el segon 5 de 8 de la temporada. Un castell impecable que van fer amb molt bones mides i ritme. Sens dubte, aquest 5 pinta molt bé de cara al gamma extra de nou, que com no, ja preparen. Però encara volien més i en tercera ronda tornaven a descarregar el 4 de 8 amb l'agulla, que de moment només fan els de Vilafranca i la jove. Després de descarregar-lo al Vendrell i Reus, diumenge tocava a Sant Cugat. Van acabar de rematar una gran tarda amb el segon Pilar de 6. Aquesta diferència del primer fet a Tarragona per Sant Joan, més treballat. Animats pel repte de Sant Fèlix, es presenta una jove de Tarragona de gran nivell per un calendari de vertigen. I per tancar el cartell, els castellers de Sants, per 7è any consecutiu a la festa de Sant Cugat, i que venien amb ganes de provar el primer castell de nou de l'any. Al final, el canvi de lloc, que comportava pèrdua de concentració, els va fer desistir. Però no van voler ser menys que les altres dues colles i van marxar de Sant Cugat amb 3 castells de 8, tot estrenant el seu primer 5 de 8. Primera ronda amb el 9è 3 de 8, el que volien folrar, i 5 de 8 a la segona ronda, ben parat i amb més feina a la torre que a la part del 3. Van tancar la seva actuació amb el 8è 4 de 8, 3 grans castells de 8. Així doncs, primera catedral de l'any dels Borinots, que fan la seva millor actuació de mai a aquestes alçades. I a més, per quart any consecutiu, portant un castell com el 5 de 8. Van camí del rècord propi. Anem cap a Vic, on la pluja també va impedir que la plaça Major acollís la diada castellera de la Festa Major de Sant Miquel dels Sants i que es va haver de traslladar al local dels Segals. La colla usonenca va oferir un bon recital de castells carregant el seu primer 3 de 8 de l'any i descarregant la seva primera torre de 7. D'entrada, el seu 6è 4 de 8 descarregat de la temporada, un castell que enguany dominen, com ho demostra el fet que han igualat aquestes alçades de temporada el seu millor registre de tot l'any, que el teníem l'any 2004 amb 6. Tot seguit, a pels reptes del dia, segona ronda amb el primer 3 de 8 carregat de la temporada, que es va carregar sobradament, però que se'ls va escapar per dalt a la baixada. Sense baixar pretensions, van acabar de signar la seva millor actuació amb una renovada torre de 7, força celebrada, que també descarregaven per primer cop aquest 2012. Acompanyats dels capgrossos de Mataró, que repetien per la Festa Major a Vic i que van sortir de plaça sense provar castell de nou, ja que la cosa no estava per fer-lo. 3 de 8 a la primera ronda, el 6è de la temporada,
per seguir amb la seva quarta torre de 8 en folre, una torre que ja consoliden de cara a pensar amb el castell de gamma extra. Van tancar la seva actuació amb el 9è 4 de 8 de la temporada. I tancant cartell als castellers de Sabadell, que van signar la seva segona clàssica de castells de 8 de l'any. La primera, recordem, tot just feia 15 dies. Un bonic 4 de 8, ja en porten 5, seguit del seu també 5è 3 de 8. Dos castells que els distingeixen sobradament. Per tancar i repetir la seva millor aposta, la segona torre de 7, aquesta renovada torre que la colla vol folrar abans no acabi l'estiu. Si no, hauran d'esperar la festa major de Sabadell. De la capital d'Osona a la capital del Baix Camp, Reus, on divendres de Sant Pere els xiquets locals van signar la seva segona clàssica de la temporada. L'havien fet, recordem, el dissabte anterior, però en aquesta ocasió en solitari. Feia 16 anys que no ho podien fer en aquesta data. 3 de 8 d'entrada, al quart de l'any, per haver de fer dos cops el 4 de 8 a la segona ronda. Aquest 4 que aquest any els ha arribat més tard que el 3, però que ja el tenen sota domini. Van tancar la clàssica, per consolidar la categoria de 8, amb la 6ª torre de 7 de l'any. Parlant de clàssiques, anem cap a Tarragona, perquè a la capital tarragonina, la tarda de dissabte, van ser els castellers de Barcelona els que també la van poder completar. En la Diada de Sant Pere, al barri mariner del Serrallo, els degans de la capital catalana van passar amb nota la Diada. 3 de 8 força maco de primera ronda per seguir amb la 6ª torre de 7 del curs. El seu millor castell, però, va ser el 4 de 8. I atenció, perquè ja en porten 11, la colla que més. I aquest castell demana a crits que la colla faci l'esforç de posar-lo dalt d'un folre ben aviat. Bona clàssica dels castellers de Barcelona que no volen afluixar abans de les vacances. A banda dels de Barcelona, els xiquets del Serrallo es van fer acompanyar pels amics xiquets de Tarragona, assidus de Sant Pere, i que van tenir en el 4 de 8 i el 3 de 8 els seus dos millors castells. Recuperaven sensacions amb el 4 de 8 que els havia caigut feia, recordem, uns dies, i no passaven per cap problema per desfer-se del 3 de 8, aquest últim el tercer de l'any. La colla marinera del Serrallo va poder descarregar, en el seu torn, els primers castells de 7 de l'any, en una temporada de moment discreta per la colla. El seu millor castell va ser el 4 de 7 amb l'agulla de la segona ronda. Precisament aquest castell, el 4 de 7 amb l'agulla, va ser la construcció que van estrenar en l'altra diada de Sant Pere de Tarragona, al barri de Sant Pere i Sant Pau, on la colla local va poder fer la seva millor actuació de l'any, amb el 3 de 7 amb l'agulla, que ja havien fet enguany, adjuntant-li el 4 que hem comentat. A més, van fer un intent desmuntat de la Torre de 7, on la canalla es va fer enrere i que, cal recordar, van carregar la temporada passada. Els nois de la Torre, també presents a la Diada, van tenir en el 3 i el 4 de 7 els seus millors castells. Comentem altres resultats d'actuacions del passat cap de setmana. El dissabte 30 de juny a Sant Cugat del Vallès, per la vigília de la Diada de Festa Major, els Marrecs de Salt van fer el 4 de 7, Torre de 7, 3 de 7 i Pilar de 5, i els castellers de Sant Cugat, 4 de 7, 5 de 7, 4 de 7 amb agulla i 2 pilars de 5. A l'Hospitalet de l'Infant, per la Diada de Festa Major, la colla vella dels xiquets de Valls va fer el 3 de 8 carregat, Torre de 7, 4 de 8, 3 de 7 per sota, 5 de 7 i Pilar de 6. A Vilafranca del Penedès, dins de la Diada itinerant, els castellers de Castelldefels van fer el 4 de 6, 3 de 6, Torre de 6 i 2 pilars de 4. Els castellers de Solsona, 3 de 6 amb agulla, 4 de 6, Torre de 6 i Pilar de 5. I la colla jove xiquets de Vilafranca, 3 de 7, 4 de 7, Torre de 6 i Pilar de 5. El diumenge 1 de juliol, a la Pobla de Segur, per les festes dels Reiers, els castellers de Vilafranca van fer el 5 de 7, 4 de 7 amb agulla, 3 de 7 i Pilar de 5. A Barcelona, per la Festa Major del Casc Antic, els castellers d'Altafulla van fer el 4 de 7, 3 de 7, Torre de 6 i Pilar de 5. Els castellers de Caldes de Montbui, 4 de 6 amb agulla, Torre de 6, 3 de 6 i Pilar de 4. I els castellers de la Sagrada Família, 4 de 7, 4 de 6 amb agulla, 3 de 7 i 2 pilars de 4. Com hem vist, un cap de setmana amb moltes i bones actuacions, un fet que ha tingut també la seva incidència en el nostre termòmetre casteller.
com era d'esperar. Els Minyons de Terrassa assoleixen el primer lloc del nostre termòmetre casteller gràcies al primer castell de gamma extra de la temporada fet a la seva festa major i que suma el 3 de 9 en folre. Ara, per tant, comparteixen al segon lloc les colles que tenen el 3 i el 4 de 9 en folre i que són Castellers de Vilafranca, la Colla Vella dels Xiquets de Valls i ara també les Joves Xiquets de Valls, que va descarregar el seu primer 4. Continua el cinquè lloc dels Capgrossos de Mataró, amb el 4 de 9 en folre i la Torre de 8 en folre. Sisena posició per la Jove Xiquets de Tarragona, amb el 3 de 9 en folre carregat, el que sumen el 4 de 8 amb l'agulla. Sis colles, doncs, amb castells de nou. El grup es completa amb l'ascens al setè lloc dels Castellers de Sants, que han descarregat el seu primer 5 de 8 de la temporada i que sumen el 3 que ja tenien. Tanquen el grup ara en vuitena posició els Xiquets de Tarragona amb la Torre de 8 en folre i el 3 de 8. Forces canvis, doncs, aquesta setmana al grup de colles grans. El grup de colles de 8 també diversos canvis a considerar. Continua, però, el liderat indiscutible dels Castellers de Barcelona una setmana més, gràcies a la Torre de 8 en folre i el 3 de 8. Ara, en segona posició, Castellers de Sant Cugat, que ja són colla folrada amb la seva primera Torre de 8 en folre descarregada, que sumen el 4 de 8. Per tant, ara el tercer lloc és compartit per tres colles que tenen el 3 i el 4 de 8, Castellers de Sabadell, Castellers de la Vila de Gràcia i Xiquets de Reus. Ara el sisè lloc és per als Segals d'Osona, que carreguen el seu primer 3 de 8 i que sumen el 4 de 8 que ja tenien. Passen al setè lloc els Castellers de Lleida amb el 3 i el 4 de 8, amb dos carregats. Vuitena posició per als Bordegassos de Vilanova, amb el 4 de 8 i la Torre de 7. Novè lloc per als Xicots de Vilafranca, també amb el 4 de 8 descarregat, al que sumen el 7 de 7. A partir d'aquí, dues colles amb la Torre de 7 descarregada i que comparteixen desena posició. Nens del Vendrell, que ja la tenien, i els Marrecs de Salt, que passen a tenir-la descarregada. Dotzena posició per Margeners de Guissona, amb la Torre de 7 només carregada. Al 13è lloc hi trobem dues colles amb el 3 de 7 aixecat per sota, Moixiganguers d'Igualada i Colla Jove Castellers de Sitges. I per tancar el grup de 16 colles, en 15a posició compartida, les dues restants, Xics de Granollers i Castellers de Mallorca, amb el 5 de 7. El grup de colles de 7, cap canvi. Primer lloc destacat per als Castellers de Terrassa amb el 4 de 8 carregat i la Torre de 7. Segona posició pels Castellers de la Sagrada Família, amb el seu 3 de 7 aixecat per sota. Continua el tercer lloc compartit per 6 colles que tenen el 5 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla, i que són Castellers d'Esplugues, els Castellers del Poble Sec, els Castellers de Badalona, els Al·lots de Llevant, els Tirallongues de Manresa i els Minyons de l'Arbós. I novè lloc per la colla Joves Xiquets de Vilafranca, que també té el 5 de 7, però en aquest cas amb el 3 de 7. Canviem ara de qüestió, us parlarem tot seguit de la propera Diada de Sant Fèlix a Vilafranca del Penedès. Els administradors de la Festa Major han anunciat ja les colles que seran a plaça el 30 d'agost en la Diada Castellera a la capital de l'Alt Penedès. A banda dels locals, Castellers de Vilafranca actuaran dues colles de les habituals, la Vella de Valls i els Minyons de Terrassa. Com a quarta colla i després d'uns dies de tensa espera, s'han acabat decidint per la Jove Xiquets de Tarragona, en lloc de les Joves de Valls, que era qui hi actuava habitualment. Els administradors de la Festa Major de Vilafranca del Penedès ja han decidit quines seran les quatre colles que actuaran per Sant Fèlix el proper 30 d'agost. Després de prop d'una setmana de rumors, comentaris i insinuacions de que la colla escollida seria la Jove Xiquets de Tarragona, en detriment de les Joves de Valls, dijous passat a la nit ho confirmaven. La Jove Xiquets de Tarragona tornarà a actuar per Sant Fèlix, a la capital de l'Alt Penedès, després de fer-ho ja l'any 1996. En aquesta ocasió, però, deixen fora les Joves de Valls, que tradicionalment és una de les fixes en aquesta diada. Els responsables de la Festa Major de Vilafranca confirmaven també que Vella de Valls i Minyons de Terrassa, amb els Castellers de Vilafranca, completaven el cartell. Una de les administradores, la Gemma González, explicava que bàsicament han optat per als tarragonins perquè van ocupar la quarta posició en el rànquing casteller de la darrera temporada. Nosaltres hem valorat moltíssimes coses. Hem valorat tant tota la trajectòria històrica de la Jove de Valls, però ens hem acabat decidint per la Jove de Tarragona, principalment perquè l'any passat el rànquing, tant a 31 d'agost com a 31 de desembre, era la quarta colla millor posicionada. A part, bueno, vam estar parlant amb ells, amb molt bones sensacions i bueno, hem apostat per ells. És una decisió molt difícil, molt dura, ens ha costat molt d'aprendre, però apostem per ells i tirem endavant. Les Joves de Valls s'ha mostrat decebuda per la decisió, però sobretot molesta amb com se'ls ha comunicat i el tracte que han rebut per part dels administradors de la Festa Major. Pep Besolí, en nom dels 5 administradors, entén aquest malestar i reconeix que potser no han acabat de fer bé les coses del tot.
De fet, explica que van trucar a les joves de Valls dijous al vespre per anunciar-los que no comptaven amb ells, quan la decisió pràcticament ja era pública. Potser sí que les coses no s'han fet correctament, o van trucar a posterior a la publicitat de la colla, no? Que no venien, però bueno, al final també no som perfectes, no? I tenim errades, de tot se n'aprèn, però bueno, fins aquí també no podem arribar a tot. No? A vegades intentes fer les coses millor possible, no et surten, i per això també potser demanem doncs, que entenguin la nostra decisió, o que també que es posi una mica el nostre paper, no? Que tenim moltes coses al cap, tenim moltes decisions importants, i que sempre intentem fer-ho el millor possible. En el cas de la Festa Major de Vilafranca, cada administració decideix cada any quines colles castelleres actuen a plaça. El protocol de la Festa Major no és gens concret, ja que únicament estipula que actuaran les quatre millors colles. El criteri per decidir quines són aquestes i quins barems s'han d'utilitzar no està definit. Enguany, com dèiem, seran Castellers de Vilafranca, Minyons de Terrassa, Vella de Valls, Jove Xiquets de Tarragona. Fem ara memòria i anem fins a l'any 1999, a Tarragona, a la Diada de Santa Tecla. Els Xiquets de Tarragona descarregaven el seu primer 3 de 9 folrat, després d'haver-lo carregat l'any abans al concurs de castells. Ho recordeu? La colla de gana de la ciutat de Tarragona, els Xiquets, van haver d'esperar fins a la Diada de Festa Major de Santa Tecla de l'any 1999 per fer realitat el somni de descarregar el seu primer castell de 9 pisos. El 3 de 9 en folre dels Xiquets de Tarragona va arribar en una expectant Diada de Santa Tecla, on la colla matalassera tenia la ferma convicció que el 3 de 9 en folre carregat per primera vegada al concurs de castells de l'any anterior no podia quedar en un no-res. L'any 99 iniciaven l'atac al castell de nou per Sant Magí, on el van intentar sense sort. Sense defallir, Santa Tecla els va donar el reconeixement esperat amb un titànic 3 de 9 que va celebrar tota la plaça. Quasi 30 anys d'història dels Xiquets als peus d'un 3 de 9 en folre. Uns Xiquets de Tarragona que 4 anys després del seu primer intent, el novembre de 1995 a Terrassa, podien amb el mite de descarregar el castell de nou. Actualment, la colla n'ha descarregat diversos més i fins i tot ha assolit el 3 i el 4 de 9 en folre en una mateixa actuació. I anem arribant al final del programa, que com sempre tancarem repassant l'agenda de cara a aquests propers dies. Destacarem la Diada de Tarragona d'aquest proper dissabte a la tarda. N'hi ha però d'altres. Veient-les, com sempre, ens acomiadem fins la propera setmana. I dins de l'agenda, la nostra proposta d'actuació més destacada del cap de setmana passa dissabte 8 de juliol per Tarragona, Diada Castellera a les 7 de la tarda a la plaça de la Seu. Hi actuaran Castellers de Vilafranca, Colla Jove Castellers de Sitges, Nois de la Torre i Xiquets de Tarragona. A més, recordem que dissabte dia 7, per la Diada de Festa Major a la plaça de l'Ajuntament d'Esparreguera, a les 7, hi actuaran Capgrossos de Mataró, Castellers de Lleida i Castellers d'Esparreguera. Pel bateig dels Castellers de Berga, a Berga, hi actuaran a 6:45 a la plaça de Sant Pere els Castellers de Sabadell, Castellers de Solsona i Castellers de Berga. Pel diumenge 8 de juliol, per la Festa Major de Sant Cristòfol, a 12:45 a la plaça de la Vila, hi actuaran a Premià de Mar, Capgrossos de Mataró i Castellers de Badalona. A Barberà del Vallès, per la Diada de Festa Major, a les 6 a la plaça de la Vila, tindrà lloc l'actuació dels Castellers de Sabadell, Castellers de la Sagrada Família i Xiquets de Reus. Arenys de Mar, per Festa Major, la de Sant Zenon, a les 8, a la plaça de l'Església, hi actuaran Capgrossos de Mataró i Castellers d'Esplugues. A Sant Cugat del Vallès, per les festes del barri de Mirassol, a les 7 de la tarda, al Casal de Cultura, tindrà lloc l'actuació de Castellers del Poble Sec, Marjaners de Guissona i Castellers de Sant Cugat. A Banyeres del Penedès, per la Diada de Festa Major, a la 1, a la plaça de l'Hom, hi actuaran Minyons de l'Arbós i Nens del Vendrell. I per últim, comentar l'actuació que tindrà lloc a Torredembarra dins d'una festa que es diu El Baúl de l'Abuelita. A les 12, al Port Esportiu, hi actuaran Colla Jove Xiquets de Vilafranca, Torraires de Montblanc i Nois de la Torre.